Bé, aleshores, dues paraules sobre Pau Mori. Pau Mori és llicenciat en Filologia per la Universitat de Barcelona i doctor per la Universitat Pompeu Fabra. Ha treballat sobre temes d'anàlisi lingüístic a la seva tesi doctoral i està a la Universitat de Belgrad, de professor a la Universitat de Belgrad, i és autor d'un article, Capitalisme acadèmic, que va publicar a la revista de la Societat d'una de les societats de l'Institut d'Estudis Catalans. I em va semblar que era un tema interessant i que nosaltres, com a associació que estem oberta a les aportacions crítiques, em va semblar que era interessant. Està publicat en treballs de sociolingüística catalana. Com vosaltres recordeu, la sociolingüística en aquest país, entre els seus fundadors, figura en Francesc Vallverdú, que va acabar al llarg de la seva vida sent secretari de l'Institut d'Estudis Catalans, però que va fer moltes coses, entre elles ser militant del PSU a la clandestinitat i impulsant amb el Josep Fontana el primer Congrés de Cultura Catalana. El primer Congrés de Cultura Catalana, de què ningú en parla, tothom té present el segon congrés que es va fer ja amb més bombo i plateret que l'altre, que va ser pràcticament clandestí, per no dir totalment. I bé, nosaltres tenim interès de continuar els temes culturals lligats amb la visió crítica de la societat. Per bé res més, perdona la breu introducció que t'he fet de la teva persona, però em sembla que ja la gent ja comprendrà que tenim davant nostre un professor molt preparat i amb un coneixement fort del tema. Hi ha aquí també gent que ha treballat en relació amb el Observatori Social de la Universitat. Per tant, diguem-ne, hi ha elements de sortint suports elements de discussió. Per bé de les més, cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Jo primer vull agrair la invitació. Estic molt content de poder estar avui aquí i compartir part de la meva recerca amb tots vosaltres. El títol de la xerrada d'avui és Capitalisme acadèmic, la ciència encadenada. Començaré fent una introducció del macrocontext social, polític i econòmic de la Universitat Pública Catalana d'avui dia i amb aquest rerefons passaré a comentar els resultats d'aquest estudi que s'ha comentat ara i d'un altre estudi que vam fer posteriorment amb el professor David Block. En aquestes últimes dècades estem presenciant unes transformacions importants a la universitat pública, per exemple, reducció de la despesa pública i dependència creixent del sector privat, la gestió de la universitat amb criteris empresarials, competició entre universitats i entre els mateixos investigadors que estem obligats a publicar, preferiblement en anglès, en unes revistes controlades per unes poques multinacionals. Hi ha també una obsessió pels rànquings internacionals que en bona part depenen dels índexs que fixen aquestes mateixes companyies multinacionals. Això provoca un intens règim d'avaluació externa de la recerca i també de la docència. Cada vegada hi ha més estratègies de màrqueting per a captar estudiants i finançament, tant públic com privat, i una visió dels estudiants com a consumidors o clients. El que estem presenciant en aquestes últimes dècades és un progressiu desplaçament, reemplaçament dels departaments estables per grups de recerca i projectes imprevisibles, inestables. Fruit d'això,
fruit d'això i d'altres motius, estem vivint una precarització de les condicions laborals. Al mateix temps, el que veiem en aquestes últimes dècades és una reforma dels estudis per adaptar-los a les demandes del mercat laboral. Relacionat amb això, hi ha cada vegada més una marginació de les humanitats en favor de les disciplines anomenades STEM, és a dir, ciència, tecnologia, enginyeria, matemàtiques, etc. Totes aquestes transformacions no són exclusives de la Universitat Pública Catalana. Es viuen transformacions semblants en molts altres llocs del planeta. El que estem vivint aquestes últimes dècades és una mudança en la història de la universitat, una ruptura amb la idea d'una universitat centrada en el coneixement desinteressat i enciclopèdic. A més de descriure aquestes transformacions, cal que ens fixem en la lògica de fons que impulsa aquestes transformacions. I aquesta lògica és una nova concepció del coneixement, que ara és entès principalment com un valor econòmic, com un factor clau per al progrés econòmic. Fins i tot el factor més important en l'anomenat capitalisme cognitiu. Estem vivint, doncs, aquestes últimes dècades, un trencament amb l'ethos de la ciència i amb la idea de la universitat com un espai per formar persones capaces d'accedir, analitzar i jutjar de forma raonable i rigorosa el coneixement i la ciència, aportant a la comunitat científica i a la societat nous avanços per a millorar la vida de la comunitat. Evidentment, abans la universitat també estava vinculada amb els interessos econòmics, estava determinada pels interessos de les elits, però sí que tradicionalment la universitat havia estat un espai per a l'intercanvi lliure d'idees i no tan dependent dels factors econòmics. Ortega y Gasset, en un text famós, Misión de la Universidad, sintetitzava amb 3 els objectius de la universitat. Transmissió de cultura, formació de futurs professionals i investigació científica. Ara, però, en aquestes últimes dècades, tot s'estructura al voltant d'una lògica econòmica, amb la competitivitat com un dels valors principals de la universitat. Aquesta transició de la universitat cap a un model de mercat ha estat descrita per autors nord-americans com Slaughter i Rhodes i Leslie com el sorgiment del capitalisme acadèmic. La teoria del capitalisme acadèmic dona compte d'aquest nou règim en què el mercantilisme modela l'educació superior i la recerca. Cada vegada més les universitats són concebudes menys com a centres d'educació i recerca desinteressats i més com a empreses econòmiques que pretenen maximitzar els seus ingressos i avançar en la competitivitat econòmica als espais on operen. En l'àmbit de l'ensenyament universitari, en el marc del capitalisme acadèmic, l'ensenyament consisteix bàsicament a produir assalariats tècnicament qualificats i adaptats a les exigències de les demandes empresarials, sempre canviants, en funció dels constants vaivens del mercat.
en l'àmbit de la recerca, dins el capitalisme acadèmic, està cada vegada més condicionada pels interessos del capital privat. L'activitat científica és dependent del finançament de projectes de recerca, moltes vegades pilotats o copilotats per companyies externes. El concepte d'emprenedoria captura força bé aquesta transformació que està vivint la universitat. Aquests autors, Slaughter i Leslie, fins i tot van parlar de la universitat emprenedora. Aquest concepte fou ideat per experts del management als Estats Units i aquesta universitat emprenedora tindria bàsicament 3 característiques. Primer, la universitat està governada com si fos una empresa. 2, la universitat funciona en simbiosi amb els cercles de negoci. I 3, la universitat es dedica a la difusió de la cultura d'empresa. Això s'observa amb la creació d'empreses per part d'investigadors i estudiants, fomentada per la universitat, o amb els cada vegada més nombrosos cursos d'emprenedoria i lideratge, tant per a investigadors professors com per a estudiants. Dins d'aquesta universitat emprenedora, les universitats es presenten com a proveïdors. És a dir, són proveïdors que proporcionen un producte als seus consumidors, als estudiants, a les seves famílies, a canvi de diners. Aquesta transformació de la universitat s'emmarca en un nou paradigma educatiu, que és el que estic investigant en aquest darrer any, que afecta no només l'educació superior, sinó també l'educació secundària i l'educació primària. Des dels anys 80 estem vivint el sorgiment d'un nou ordre educatiu global dissenyat a la mida de les importants reestructuracions econòmiques, polítiques i socials dins del capitalisme que podríem anomenar, situar dins del terme neoliberalisme. La crisi capitalista dels anys 70 va provocar una important caiguda de la taxa de beneficis per la classe capitalista, la qual va tenir una sèrie d'exigències per al món econòmic i social i es va tirar endavant l'anomenada revolució neoliberal. En el cas de l'ensenyament, les exigències van ser les següents. Calia la reducció de la despesa pública, obrir l'educació al sector privat, per així també crear nous nínxols de mercat, i calia remodelar els currículums per a formar el tipus de persones emprenedores i flexibles que requereix el capitalisme global. L'educació no és un cas únic. Avui dia, gairebé totes les esferes de la vida pública i privada estan regides per la lògica del mercat, el que Dardot i Laval en diuen la racionalitat neoliberal. Ara comentaré, ens fixarem en la universitat pública i sobretot en el context nostre, el context europeu. La reestructuració de la universitat per adaptar-se al gir neoliberal del sistema econòmic capitalista comença als Estats Units als anys 80. És important mencionar la llei Bayh-Dole de 1980 perquè fou la primera que va autoritzar les universitats a patentar les invencions finançades amb fons públics i després vendre-les al sector privat. Amb anterioritat, aquest tipus d'invencions eren propietat i es quedaven propietat del govern
federal. Aquesta llei va implicar una aportació cada vegada més important de fons a les universitats procedents d'empreses privades. Va implicar un reforç del teixit de relacions entre universitat i empresa. I molt important, va obrir la porta per a moltes legislacions semblants arreu del planeta. A Europa, de seguida, va seguir el mateix camí que els Estats Units per adaptar l'educació superior i la recerca al gir neoliberal de l'economia capitalista. Als 90, la patronal europea, la Comissió Europea, l'Organització Mundial del Comerç pressionen les universitats per acomodar els programes d'estudis i la recerca als nous requeriments econòmics. Tota aquesta transformació neoliberal de la universitat va ser guiada per un discurs hegemònic a l'entorn de l'economia del coneixement, promogut, entre d'altres, per l'OCDE i el Banc Mundial. En aquest context és important mencionar l'estratègia de Lisboa de la Unió Europea de l'any 2000 perquè fixa com a objectiu per a la propera dècada convertir Europa en l'economia del coneixement més competitiva del món. I la universitat, en tant que principal institució de coneixement, hi juga un paper fonamental. Comença aleshores la reconversió de l'educació superior i la recerca seguint el model nord-americà a través de l'anomenat procés de Bologna, que assenta les bases de l'actual Espai Europeu d'Educació Superior. Sintetitzant, aquest procés de Bologna té 3 pilars. El primer és el finançament competitiu de les universitats. Les universitats han de competir entre elles per aconseguir fons, ja siguin públics o privats. 2, la governança corporativa. És a dir, la universitat s'ha de gestionar i s'ha de governar com si fos una empresa privada. I 3, la transferència dels resultats de la recerca finançada amb fons públics de la universitat al sector productiu, és a dir, al sector privat. Amb aquest rerefons, ara passaré a comentar 2 estudis recents que es dediquen a la construcció discursiva de l'anomenat capitalisme acadèmic a Catalunya. Aquests estudis analitzen un aspecte clau del capitalisme acadèmic, que és la relació entre la universitat pública i l'empresa privada. Aquesta és una qüestió que desperta gran interès social, tant per part dels seus partidaris, el conseller Mas-Colell, quan va ser conseller d'Universitats, que era un gran partidari d'aquesta política, sempre destacava en els seus escrits i en els seus discursos la importància de vincular la universitat pública a l'empresa privada. I també és un aspecte destacat pels seus detractors, principalment els sindicats d'estudiants universitaris. En aquests estudis, el que examinem són les pràctiques discursives relacionades amb el sector privat a les pàgines web de les 7 universitats públiques de Catalunya. Aquesta recerca s'inscriu en el marc teòric de l'anàlisi crítica del discurs i l'objectiu principal de les nostres investigacions fou inferir la ideologia inherent en el discurs que apareix als webs universitaris i posar al descobert representacions i imaginaris que es transmeten sobre la societat, la recerca i l'educació superior. Primer vaig publicar un estudi en català, després vam ampliar aquest estudi amb el professor David Block
i ho van publicar en anglès. En aquests estudis fem una descripció de quina manera els llaços entre empresa privada i universitat pública apareixen als webs universitaris. D'una banda, surt informació sobre els serveis que la universitat ofereix a empreses, transferència de coneixements i tecnologia, assessorament en projectes empresarials, formació d'empleats i ajut per a trobar-ne de nous, lloguer d'espais, etc. En aquesta captura de pantalla de la web de la Universitat de Barcelona, de l'Institut de Formació Contínua, hi ha un text titulat Impulsem el futur de la teva empresa, construïm el projecte que necessites amb tu, on s'expliquen els motius per què una universitat, una empresa privada ha d'escollir la Universitat de Barcelona. I, per exemple, es diu perquè tots els rànquings avalen la Universitat de Barcelona, perquè la formació i el desenvolupament del talent són el nostre ADN, etc. Als webs també hi ha informació sobre empreses sorgides de la recerca de la universitat i plans d'emprenedoria adreçats a estudiants i investigadors, informació sobre propietat intel·lectual, patents i llicències dels resultats de la recerca, càtedres empresa, és a dir, càtedres finançades per empreses privades, la Caixa, el Banco Santander, Endesa, BBVA, Telefònica, etc. El nostre estudi vam identificar els principals temes i significats que sorgien del contingut sobre universitat pública i empresa privada als webs universitaris. I això són els principals temes que vam identificar i ara, a continuació, els comentarem amb alguns exemples. La transferència de coneixement. La transferència de coneixement fa referència a la conversió dels resultats de recerca universitària en productes comercials, mitjançant la seva venda al sector privat. La transferència de coneixement en el marc del capitalisme acadèmic sovint s'associa amb conceptes com la competitivitat. Aquí tenim una captura de pantalla de la UPC i explica: mitjançant els seus centres de recerca i laboratoris, la universitat genera coneixement i el transfereix al teixit productiu, amb l'objectiu d'incrementar la seva capacitat d'innovació i la competitivitat. Veiem aquí un canvi d'orientació de la universitat pública que s'ha produït en les darreres dècades, que ha passat de servir a la societat a posar-se al servei de la indústria privada. La transferència del coneixement també apareix als webs universitaris per explicar maneres de com guanyar diners amb la recerca universitària. Aquí tenim una captura de pantalla del web de la Universitat Pompeu Fabra. És un text adreçat als investigadors que comença dient: si la teva recerca a la UPF ha produït un resultat amb potencial per tenir impacte a la societat, comunica'ns-ho. I el segon paràgraf continua: és molt important que ens informis dels resultats de la teva recerca el més aviat possible, abans de publicar-los, per tal de no comprometre la possibilitat de protegir-los i, per tant, el seu potencial de comercialització. Veiem, doncs, que uns resultats que en el primer paràgraf són rellevants per a la societat, en el segon paràgraf aquests mateixos resultats són conceptualitzats per a comercialitzar, per a treure'n benefici econòmic. O sigui, allò, segons aquesta lògica d'una universitat pública,
allò important per a la societat s'ha de comercialitzar. Aquesta lògica mercantil exclou la possibilitat que els investigadors comparteixin els coneixements de franc per al bé de la comunitat. Un altre tema freqüent en el capitalisme acadèmic i que també apareix als webs universitaris catalans és una visió restrictiva de la societat, que s'entén com a un sinònim d'empresa. Fixem-nos en aquesta captura de pantalla de la Universitat Autònoma de Barcelona, on es diu que l'Oficina de Valorització i Patents de la UAB és l'encarregada de gestionar els resultats de recerca de la universitat amb l'objectiu de transferir-los a la societat. Llegint què vol dir transferir-los a la societat, vol dir, entenem que a la pràctica, transferir-los a la societat vol dir vendre'ls al sector privat per guanyar diners. Aquesta identificació de la societat amb l'empresa privada és una confusió freqüent al discurs neoliberal, on servei a la societat equival a servei a la indústria i rellevància social equival a rellevància econòmica. Un altre tema freqüent que hem identificat als webs universitaris és la creació d'empreses amb els resultats de recerca. La universitat es presenta ella mateixa com un agent que fomenta l'explotació comercial de la recerca universitària amb programes de suport per a la creació d'empresa. Fixem-nos ara en aquesta captura de pantalla del web de la Universitat de Girona, on s'explica: la normativa vigent tan sols permet a la universitat la transferència de coneixement i en cap cas no li permet dur a terme la fabricació, distribució o comercialització dels resultats fruit de la recerca. La transferència de coneixement a la societat es materialitza mitjançant contractes de transferència amb tercers. Per mitjà d'una empresa de base tecnològica, els investigadors tenen la possibilitat de participar en l'explotació del coneixement de les tecnologies que han obtingut a la universitat, participant en els seus propis projectes emprenedors. En aquest text s'explica d'una forma diàfana la lògica de la transferència de coneixement. És a dir, la universitat, pel fet de no ser una companyia privada, ha de vendre els resultats de la seva recerca al mercat. Amb aquest raonament s'exclou la possibilitat de compartir els fruits de la recerca universitària finançada amb fons públics sense s'encarni un rendiment econòmic. També als webs universitaris un tema freqüent és el foment de l'emprenedoria. La universitat disposa de programes d'encoratjament de l'emprenedoria i d'infraestructures per a facilitar a estudiants i investigadors l'aplicació d'iniciatives empresarials. Aquí tenim un exemple d'això, que és una càtedra d'empresa del Banco Santander, la càtedra Santander d'Emprenedoria Universitària de la Universitat de Lleida. Les universitats, a banda de fomentar l'emprenedoria, també fomenten altres competències clau. Les competències és un concepte fonamental per entendre l'ensenyament en el nou ordre educatiu global, tant a nivell universitari com a nivell de secundària i primària. És a dir, amb aquest nou ordre educatiu, el coneixement no és tan important
com les competències. I què són les competències? Les competències és la capacitat de mobilitzar uns coneixements per fer una cosa pràctica, concreta, amb una funció instrumental. És a dir, són un exemple del canvi que hi ha hagut de la idea d'ensenyar, és a dir, transmetre coneixement, a la idea d'aprendre. És a dir, que els estudiants són els protagonistes de l'ensenyament i són ells que han d'aprendre coses pràctiques. Després en podem parlar, si voleu, d'aquesta qüestió. Llavors, per tant, tornant a la universitat i als seus webs universitaris, hi ha informació també sobre ensenyament per competències. Per exemple, això és la Universitat de Girona, té l'escola de competències, que a més d'ensenyar emprenedoria, també ensenya altres competències clau, com comunicació, creativitat, lideratge i autoconfiança, etc. Interessant aquí el que diu el professor Nico Hirt, que la necessitat d'aquestes competències claus es justifica no sols per haver estat identificades com les que probablement seran útils en una gran varietat de llocs de treball, sinó també i sobretot perquè afavoririen la flexibilitat i l'adaptabilitat que les empreses reclamen dels treballadors. L'apropament de l'empresa privada a la universitat no està absent de conflictes perquè mercat i educació tenen objectius contraposats. Les empreses busquen maximitzar beneficis, mentre que de la universitat s'espera o s'esperava que se centri en avançar i difondre el coneixement. Les activitats de les càtedres universitàries patrocinades per empreses responen als interessos de qui les financie, de manera que el sector privat defineix les prioritats de recerca i ensenyament. A més, la recerca d'aquestes càtedres empresa inclou sovint clàusules per a impedir o posposar la publicació de resultats si van en contra dels interessos de la companyia privada que ho financia. Aleshores, si la universitat se centra només en produir coneixements rentables, aquelles disciplines que no generen coneixements aplicables al mercat, com filologia catalana, que és el que jo vaig estudiar, o filosofia, etc., estaran seriosament amenaçades. No hem de simplificar el panorama, no ho hem d'entendre tot com un assalt de l'empresa privada a la universitat pública, perquè els estats també tenen un paper clau en la transformació de la universitat. Els estats incentiven la competència entre universitats, la cooperació amb empreses privades, la privatització de la recerca i centrar l'ensenyament en formar el tipus de treballador que les empreses requereixen. El que estem presenciant aquests últims anys és, en paraules del professor Fernández Líria, és l'escac i mat de la universitat pública. Això estem vivint al final d'un procés que es va iniciar i accelerar als anys 2000 amb el procés de Bologna, de manera que els fons públics destinats a investigacions universitàries estan sempre destinats als interessos del capital privat. I en el camp de l'ensenyament, amb la introducció de les competències, el focus de l'ensenyament està en les habilitats per al món del treball que requereixen els empresaris. També aquests últims anys
estem vivint un discurs dominant, difós en els mitjans de comunicació de massa, a les xarxes socials, pels partits polítics, fins i tot per les pròpies universitats, que diu que les carreres són massa llargues, que cal flexibilitzar-les, que cal actualitzar-les. El concepte de fons sota aquest discurs és l'empleabilitat, és a dir, fer de les persones, fer dels estudiants persones empleables amb potencial de trobar feina, amb potencial de trobar feina. Llavors, la lògica aquesta de l'empleabilitat més o menys funciona així, que és que el mercat laboral és imprevisible i, per tant, és necessari que la universitat s'hi adapti. Doncs com arribem a l'escacmat de la universitat pública? Doncs les corporacions tecnològiques, Amazon, Google, que estan controlades pels grans grups capitalistes mundials, ara han entrat també a l'educació universitària. Fixem-nos en Google Career Certificates. Això ho ha creat Google, que Google ofereix una formació turbo en línia, ofereix uns cursos breus de 6 mesos, per exemple, a uns preus barats, per exemple, de 250 euros, que és menys del que costa una assignatura a la universitat pública, i Google, amb aquests cursos, és capaç de certificar una habilitat que el món del treball reclama. I qui podrà avui dia competir amb Google per determinar en cada moment què necessita i què no necessita el mercat laboral? És ben probable que aquests títols de Google o d'Amazon acabin sent més valorats en el mercat laboral que els títols universitaris. Algú dirà que aquests títols no estaran reconeguts oficialment, però a qui li importarà això? A quin empresari li importarà això, més quan la pròpia universitat pública porta anys i anys desprestigiant els seus propis títols acadèmics. A més, Google té la capacitat i podrà rastrejar la possibilitat de col·locació laboral dels seus estudiants. Acabo ja amb les conclusions. El discurs dels webs que hem comentat avui no sols representa una realitat, sinó que, a més, contribueix a construir des de l'interior de la universitat una determinada visió del món, segons la qual els coneixements vàlids són els transferibles al mercat, els investigadors i els estudiants són emprenedors en potència, l'educació superior i la recerca estan al servei de l'esfera productiva capitalista i, d'aquesta manera, la universitat es representa a ella mateixa com a una institució guiada per la racionalitat del mercat, que forma treballadors polivalents, incentiva l'esperit emprenedor i facilita iniciatives empresarials. Aquest discurs es presenta com quelcom natural i esborra la separació entre el sector públic i el sector privat. Exalça la cultura empresarial i parla de la societat quan es refereix a l'empresa. És interessant assenyalar que els mateixos responsables de les universitats públiques aparentment no veuen res problemàtic en aquestes tendències si tenim en compte
que en les pròpies webs universitàries sempre es destaca les relacions amb l'empresa privada. Cal qüestionar i sotmetre a debat públic l'apropament de la universitat al sector privat, ja que els interessos empresarials difícilment són compatibles amb el que hauria de ser la universitat pública. Un espai d'independència, de pensament, de formació de persones educades i crítiques, de divulgació i avenç del coneixement en benefici de la col·lectivitat. Fernández Lívia i Serrano, en un llibre seu sobre el procés de Bologna, explicaven que el que estem vivint és que s'obre un abisme entre un edifici, la universitat, que s'ha aixecat sobre si mateix amb la lentitud pròpia de la història de la ciència i l'imprevisible món de les demandes empresarials. El discurs dels webs universitaris que avui hem comentat és, com explica el professor David Block, només una punta d'un iceberg gegant, la ideologia neoliberal. Amb aquests estudis el que nosaltres hem volgut fer és aportar un granet d'arena per alliberar la universitat de l'actual hegemonia neoliberal. Acabem ara sí, com he intentat explicar en aquesta xerrada d'avui, la situació actual de la universitat pública no ha caigut sola del cel. És fruit d'un sistema econòmic específic, d'un marc ideològic determinat i de polítiques deliberades. Per tant, aquest problema no es pot emmarcar ni tractar com un fenomen d'un sol domini, és a dir, l'educació, ni molt menys com un afer solventable a nivell d'una sola universitat. Cal aixecar la vista cap a la societat i fins i tot al món en general. A no ser que adoptem el lema marxista de l'única solució és la revolució, molt difícilment ens podrem, és a dir, a no ser que ens alliberem de l'ordre econòmic actual, molt difícilment ens podrem alliberar del capitalisme acadèmic i de la ideologia neoliberal en general. Moltes gràcies per la vostra atenció.